Aquesta setmana, des de la Biblioteca La Bòbila, recomanem Sassophoni Epistolae, un llibre publicat a Itàlia del Franco Bergoglio, i és un estudi sobre la relació del jazz a la novel·la negra. Tothom sap que hi ha una gran relació entre jazz i cinema negre, però aquesta mateixa relació hi és amb els textos, amb les novel·les. Bergoglio el que s'ha dedicat és a anar buidant de novel·les referències a jazz, a títols de jazz, i llavors el llibre està molt ben organitzat i és fantàstic perquè te n'adones que és un munt de referències d'autors que van des dels grans clàssics de la novel·la negra fins als més actuals, com James Ellroy. Autors americans, però també autors europeus, i sobretot destaca molt Europa, França i Itàlia.